Hola, em dic Marta Carto i sóc dibuixant de còmic i artista plàstica. Enguany em trobareu participant al Barcelona Dibuixa en un taller anomenat Contacte al Museu del Disseny de Barcelona. Després d'haver passat tant temps sense trobar-nos ni estar presents els uns amb els altres arrel de l'emergència sanitària, en aquest taller crearem un espai on crearem personatges que es podran trobar els uns amb els altres i estar en contacte a través del dibuix. Cada participant dibuixa un personatge. L'única premissa és que toqui una, alguna o totes les cantonades del paper amb les seves mans o peus. Per tant, haurem de pensar molt en la posició del cos. Al museu tindrem un espai per estirar-nos i practicar diferents posicions corporals, a fi de pensar el dibuix a través del cos. Podem jugar a estirar-lo, deformar-lo, fer figures impossibles o, al contrari, de ben realistes. Utilitzarem guaix sòlid amb barra de color negre, sobre fulls de colors. Així, el nostre personatge contrastarà. És una tècnica que ens permet dibuixar de manera molt gestual i amb traços ràpids. Sabem què pensa o diu el nostre personatge? Podem utilitzar bafarades per ajudar-lo a expressar-se, de manera que el paper es convertirà en una vinyeta. Un cop hem acabat el nostre dibuix, és el moment de col·locar-lo a l'espai. El col·locarem de tal manera en què buscarem un lloc on el nostre personatge entri en contacte amb els altres. Entra en contacte ja que a la cantonada hem dibuixat mans o peus i aquests coincideixen. Doncs d'aquesta manera tenim un personatge que connecta amb els altres, parla, entra en diàleg i creem una seqüència. Us espero al Barcelona Dibuixa.